Us imagineu un món sense música? La música ens acompanya en molts moments de la vida. La música pot ser vocal, la que fem amb la pròpia veu, instrumental, amb la utilització d'instruments musicals, o mixta, una combinació d'ambdues coses. No es coneix cap cultura que no l'hagi desenvolupada i que no la utilitzi. Per això diem que la música és el llenguatge universal de la nostra espècie. I això què vol dir? Doncs que podem comunicar-nos i expressar sentiments i emocions a través d'ella sense la necessitat de les paraules. Com deia William Shakespeare, la música comença on acaben les paraules. Per tal de crear una composició musical, però, es necessiten certs coneixements i experiència. La persona que ho du a terme s'anomena compositor o compositora. Un exemple d'aquesta figura va ser Pau Casals, admirat i respectat arreu del món per haver estat un gran músic, compositor i un defensor de la pau i dels drets humans.